Fem la presentació de la taula. Jo em dic Xavi Buscà, sóc el responsable de la unitat de programes d'intervenció generalista del Departament de Justícia. Aquesta unitat està englobada dins del servei de rehabilitació i una mica perquè com que el càrrec és molt raro i no l'entén ningú, us explico una mica, és la unitat que engloba tot el que és l'educació no formal a centres penitenciaris. Dins d'aquesta unitat hi ha diferents col·lectius que treballen, com pot ser el de monitors d'arts, en genèric, tema de monitors esportius, bibliotecaris i un gran bloc que és els educadors socials. Aquesta unitat està dins del servei de rehabilitació. Heu de pensar en el terme aquest de rehabilitació, que és un precepte legal, està a la Constitució espanyola, i el que ens demana és que intentem treballar per la rehabilitació i per la reinserció de les persones que estan internes a centres penitenciaris. Per arribar a aquesta rehabilitació o reinserció, intentem oferir el màxim de camins possibles. I la veritat és que la importància per nosaltres és que mentre s'arribi a aquest objectiu, una mica tant és el camí que utilitzi cadascú. Sigui via l'esport, sigui via la música, sigui... cadascú aprofiti el que més li cridi. I sobretot això, que és un objectiu molt important per nosaltres, però que no només recau sobre els centres penitenciaris, i aquí és on entreu molts dels que esteu aquí, per diferents motius. Nosaltres, si no tenim el feedback amb la comunitat, amb la societat, amb les entitats, la veritat és que no podem aconseguir el que és realment l'objectiu de la nostra tasca. I una mica per aquí volia intentar, encara que sigui potser de forma inconexa, destacar la importància d'aquesta experiència en aquestes jornades, perquè era una mica unes jornades de prevenció i mediació comunitària que fa una experiència feta dins un centre penitenciari, i a veure si sóc capaç de fer-vos-ho veure. Primer de tot, i com diu el motiu de les jornades, que és una experiència de diàleg, de comunicació. I ja veureu després també que aquí els meus companys de taula us ho ensenyaran claríssimament. També perquè a centres penitenciaris es treballa amb la prevenció, encara que no ho sembli, però també ho fem. I per què? Perquè és una institució tancada, lògicament, però amb molt feedback amb l'exterior, amb la comunitat, amb la societat i demés. I per què? Per una influència mútua. Penseu que és molt important per la prevenció abans que algú pugui arribar a un centre penitenciari, però no ens oblidem que qui entra en un centre penitenciari retorna a aquesta societat i retorna a la comunitat. I aquí està la nostra tasca. I també com a demostració que amb els joves dins un centre penitenciari també es pot treballar. Ja veureu després amb els exemples. En aquest cas, perquè dins la veritat i per sort dins de centres penitenciaris hi ha diferents eines que podem dir de transformació, en aquest cas el vehicle ha sigut la música. És a dir, jo una mica definiria aquesta experiència amb la música com a eina de transformació. Alguna cosa més que voldria remarcar, i no ho faré en termes polítics, però també poder demostrar que amb pocs recursos es pot arribar a fer moltes coses i a aconseguir resultats com molt òptims. I no vull dir que haguem de treballar amb pocs recursos, en cap cas. A mi ja m'agradaria poder tenir més recursos i poder tenir més diners per fer més coses, però la realitat i a dia d'avui és que el pressupost que em donen no dona ni per pipes. A partir d'aquí podria quedar-me assegut a mirar-m'ho o instal·lar-me a la cultura de la queixa o posar-me a treballar i buscar eines i buscar recursos a l'exterior i buscar feedbacks i buscar diferents camins possibles per aconseguir portar coses a centres penitenciaris. I aquesta és una, i no voldria deixar-la de remarcar. L'Orquestra Simfònica del Vallès
entre altres i moltes altres, perquè per sort, encara quan vas a trucar a una porta, doncs te l'obren, que és d'agrair, doncs ha sigut una de les entitats vinculades a centres penitenciaris des de fa molts anys, a diferents nivells, i que doncs, ha mostrat una sensibilitat a treballar amb el nostre col·lectiu. Bé? Amb això i posar èmfasi en que les entitats tenen molt a fer a centres penitenciaris, dins i fora i o quan surt, i bueno, també per un tema per mi important, i això és d'una, trauré una frase de la meva jefa, que va ser una de les coses que em va dir el primer dia, és que el que no es visualitza no existeix, i això a mi sempre m'ha quedat gravat, i com que sobretot amb els que treballem en l'àmbit de l'educació no formal i en genèric, no, que ningú s'ho prengui malament, però ens estem molt acostumats a fer i no deixar res per escrit ni res que tingui difusió, però la veritat és que jo és una de les coses que m'he aplicat a mi mateix, i amb això, com que el que no es visualitza no existeix, doncs porto 5 anys ara en el càrrec, i si una de les coses que estic intentant és que el que es fa es vegi a l'exterior, no? I més amb un mitjà com el nostre, amb els centres penitenciaris, que si surt a la premsa no és per coses rentables o coses agradables, no? Què més? Jo, bueno, acabaré, espero, amb no massa la presentació, us presentaré als altres membres de la taula i dir-vos que intentarem que quedi un quart d'hora més o menys perquè pugueu fer les preguntes que vulgueu i a qui vulgueu de la taula, val? Us presento a, bueno, ho faré per ordre, la Canòlic, que és la violinista de l'Orquestra Simfònica del Vallès. La veritat és que crec que ha trepitjat ja quasi tots els centres penitenciaris, crec que no n'hi falten gaires. Com a orquestra hem tingut diferents nivells d'actuació dins els centres. Vau començar per concerts, fent concerts de música clàssica, després, per donar-li una volta més, es van començar a fer concerts participatius en els que s'explicava doncs, l'instrument, s'explicava la peça, que els interns que anaven a escoltar aquests concerts podien participar, man? I sempre ens quedàvem amb la recança de poder anar una mica més enllà, no? I la veritat és que amb aquest projecte de converses sonores que s'ha fet al Centre Penitenciari de Joves conjuntament amb l'orquestra, crec que bueno, s'ha aconseguit un punt més, no? Que ja també us ho explicaran. Després presentar-vos al Dani, que és el monitor de música del Centre Penitenciari de Joves, que també us explicarà una mica com ha anat la vivència amb aquest projecte, us explicarà una mica l'inici de la primera reunió i de la primera valoració així en calent, i després presentar-vos a l'Eloi, que ha sigut un dels participants en el projecte i que veureu que, vaja, que amb pocs diners, perquè ha sigut d'enviar una subvenció de Bancaja, que no eren masses diners, però que realment han sigut ben aprofitats, ben utilitzats i que se n'ha tret molta rendibilitat. Gràcies. Benvinguts a aquestes jornades. Soc el Daniel, com ha dit, soc el monitor de música del Centre Penitenciari de Joves. Fa que hi soc un parell d'anys, no, ara farà tres, farà quasi tres ja. I res, us venim a explicar aquesta experiència. Jo bàsicament estic flipant d'estar aquí perquè, clar, va ser una experiència que va començar amb un no. El Xavier em va trucar i em va dir, mira Dani, que hi ha l'Orquestra Simfònica del Vallès que vol fer un projecte a joves i tal, i jo vaig dir, no, però home, pensa-t'ho, dic, aviam, Xavier, joves, música clàssica, centre penitenciari, t'has tornat boig o què? Aleshores, m'ho penso. Aleshores, vaig estar donant li voltes, vaig dir, doncs els truco, aviam què volen aquesta gent. No sé, una miqueta raro fer-ho en un centre de joves. I res, em vaig posar en contacte amb el gerent, amb l'Alberto, i res, una miqueta em va explicar, mira, és que havíem pensat, portem fent concerts, històries als centres penitenciaris, i ens agradaria una miqueta, doncs, donar un pas més, implicar-nos en algo com de poder palpar la gent, algo més social. I jo vaig dir,
sembla molt bé, però crec que joves no és l'espai per fer això. Aneu en adults, aneu a dones, però joves, música clàssica, no sé, és complexa, no? Ja, però ens han parlat que, bueno, que aquí el projecte de música té molta tirada, els joves estan molt implicats i tal, no sé què. I vaig dir, bueno, pues, ja que tothom vol, menys jo, pues, sentem-nos i parlem-ne. Total, un dia vam venir al centre penitenciari, aleshores vam començar a parlar i aquí és on va néixer el projecte. Bueno, la idea la teníem, però clar, hi havia moltes preguntes. Vosaltres esteu acostumats a fer projectes, en sabeu molt més que jo, segurament. I aleshores, quan tu inicies alguna cosa, normalment, teòricament, el que diuen els experts és, bueno, hi ha una realitat que tu vols treballar i aleshores, doncs, a partir d'aquí, doncs, fas un estudi, a partir d'aquest estudi doncs muntes, bueno, unes possibles intervencions i a partir d'aquí doncs comences a fer el projecte. Aquí una miqueta va ser una miqueta tot més complex, és a dir, va ser aquí te pillo, aquí te mato, saps? És a dir, aquí teniu això, feu el que... El bo és que, bueno, imaginació a poder, vull dir, feu el que vosaltres vulgueu. Bueno, llavors, primer és on? Centre penitenciari, és a dir, tenim unes possibilitats. Hi han coses bones que té, sí, que els participants sempre els tenim allà. No és com a la plaça del poble, que tu quedes amb 6 xavals i t'apareix 2, o t'apareixen 8 més. Allà els nois estan allà, les possibilitats. El que passa que és més complexa, després ja ho parlarem, això. La predisposició. La meva predisposició va ser nul·la al principi. Si hagués estat per mi no s'hagués fet mai aquest projecte, però com que tinc un jefe una mica de torracollons i també tinc, bueno, els de l'orquestra volien fer-ho, em van convèncer i res, doncs aquí estem. Vull dir, qui ho diria? Objectius? Doncs per què? Clar, una de les coses que quan ens vam sentar vam dir, aviam, orquestra, per què voleu fer això? Per què ho fem tot això? Inclús, és això, jo vaig baixar i vaig dir als xavals, acabo de tenir una reunió amb una gente, todo loca, sí. ¿Te acuerdas, Eloy? Que quieren venir aquí a hacer un proyecto con nosotros, con un violín, un contrabajo... Después faré la visió des de l'orquestra. I tal, i quieren hacer... I los chavales, pues tan loco, Dani, pero ¿cómo vas a hacer esto? No sé qué. Venga, aleshores, clar, xavals també diuen, ¿por qué no? Venga, ¿por qué no? ¿Por qué no? Llavors, una miqueta és això, és anar-te engrescant, val? Per tant, és imprescindible a l'hora de fer un projecte, i vosaltres ho sabeu més bé que jo, és que és la predisposició. Si tots fóssiu com jo, en aquest projecte, amb altres coses dic que sí, no us penseu que sempre vaig dir que no. Si tots fóssiu com jo, doncs el món no tiraria endavant. Val? Llavors, cal que arrisquem una miqueta. Molts cops estem a la nostra feina, anclats, ja tenim, bueno, les nostres tecles que anem tocant, i més ara en el món que vivim, que dius, hosti, tio, si m'acaben de retallar el 5%, perquè, saps? Ostres, doncs no, potser a vegades, clar, és que estem en el camp social i val la pena potser obrir una miqueta la ment i llançar-nos. Hi ha projectes que faig a la presó doncs que no han funcionat. Jo vaig entrar a la presó fa 3 anys, vaig intentar fer una sèrie de coses i estic fent les coses totalment diferents a les que voldria fer, perquè les coses van canviant, els projectes van canviant, les persones que també hi ha al centre penitenciari va canviant. Aleshores, ens hem d'anar moldant. Si tu te sentes al teu lloc i no tens aquesta predisposició a fer coses, doncs a vegades et venen coses loques per fora i pel sol fet de dir uf, és impossible, no les acabem fent. Jo crec que val la pena intentar-ho i estampar-se també va bé perquè aprens. El tema de la temporalitat, això estàvem parlant un gener i vam començar a fer el projecte al... no, mentida, vam començar a parlar al novembre i vam començar el projecte al maig, val? És a dir, que vam estar 6 mesos. Vam estar, vinga, va, comencem no sé què, no sé quantos, no sé què. Al cap de 2 mesos
El Dani, jo és que sempre sóc jo, dic, no, no pot ser, això no funciona, això no funciona, no pot ser, perquè tal, no sé què, clar, perquè allà al centre també hi ha unes certes dinàmiques, com vosaltres al carrer o en els centres que esteu i tal, cadascú té les seves dinàmiques. Hi ha coses que des de fora es volen fer que si no es coneix el medi, doncs és més complexa, i aleshores doncs, bueno, es tiren darrere, un altre cop, vinga, tornem a sentar, te'n recordes, Xavier, tornem a plantejar-ho, i res, i aleshores parles amb els joves, què, fem això, fem l'altre, no sé què, i mica en mica va donant tot forma. Després el com ho fem, val? I tot això, totes aquestes idees, com les fem? Qui ve de l'orquestra? Em vindrà el percussionista? Em vindrà el violinista? Qui em vindrà? Clar, això també és una incògnita. És molt diferent treballar amb una violinista com la Canòlic, que la predisposició és fantàstica, a que et vingui una altra persona, doncs que és això, que et ve allà, et toca no sé què i ja està, i se'n va. És molt diferent. Igual també amb vosaltres, Eloi? Sí. És a dir, que hi ha xavals que s'hi posaven no sé què, hi ha xavals que van venir el primer, segon dia, el tercer dia, vale? Hi ha xavals que van escoltar el projecte i van dir, ostres, Dani, o et preguntaven a tu, Eloi, què estàs haciendo, no sé què, saps? Gente que se tuvieron que marchar, hablo en castellano, se tuvieron que marchar por la situación de allí dentro, porque le han dado libertad y siempre va bajando el número, ¿no? Si éramos cuatro, después nos quedamos tres, hay que volver a coger a alguien o alguien que sepa, porque todo el mundo tampoco sabe hacer música, aunque sea lo básico. Entonces coges a otro, pero bueno, con esfuerzo yo creo que salió algo bien. De todas formas, pel que deia el Dani amb el tema dels músics de l'orquestra, vam entrar en joc els músics després dels 6 mesos que van trigar a convèncer-lo. Llavors és quan ens van cridar a 4 músics al despatx del gerent, després d'un assaig, i ens van dir, mira, hi ha aquesta experiència, aquest projecte, si voleu fer-ho. Però clar, els músics clàssics i més els músics d'orquestra acostumem a ser gent bastant, bueno, que tenim bastant encarcarada, som una gent que sortim a un escenari amb un frac encara, vull dir que, clar, si vols juntar això amb la idea d'entrar en una presó i de treballar amb interns, la cosa és com bastant trencadora. Però ens va agradar la idea, el que no vam entendre, és que no vam entendre res d'aquella reunió. Digue-m'ho a mi, jo encara no ho entenc. Perquè entrem i ens diuen, sí, molt bé, doncs ens agrada el tema social, els 4 que ens ho van dir, doncs sí, endavant. Però clar, vam mirar i érem un violí, que sóc jo, un contrabaix, un trombó i una trompeta. És a dir, busquem un grup de cambra d'aquests 4 instruments. Vull dir, t'agafen un quartet de corda o un quartet de metalls, i vull dir, amb l'estructura que tenim com a músics clàssics, dius, bé, podem fer això, l'altre. Però clar, van agafar 4 persones independentment de l'instrument que toqués. I clar, i a sobre ens van dir el que havíem de fer, i que havíem de fer un tema, puc dir-ho? Tenían un poco de miedo, la verdad. Pues, no, pues nada, porque ellos tocan música clásica y nosotros tocamos pues rumba, otro estilo de música. Sí, ens van dir, no, res, tranquils, només heu de fer, res, només heu de fer un tema que hi hagi flamenc, hip-hop i rap i rai. Sí. I jo crec que la cara que vam fer tots va ser la mateixa que vau fer vosaltres al CD, que si voltegen les imatges i tots els vam dir, què? Però al final va sortir. Malgrat jo vaig dir que no, vaig ser el responsable de fer teràpia individual a cada un dels membres d'aquest projecte, de dir, tu tranquil, el que saldrà dient, jo pensant per dintre, Déu meu, que sortirà. No, que està molt bé el projecte, està tot molt ben pensat, merda. Però, saps? Vull dir, és això, és anar tranquil·litzant, perquè clar, ells encara menys, perquè sois bastant de todoterrenos, ¿vale? Però ells estaven, claro, en un escenari, estaven acojonados, a ver qué nos encontraremos ahí, si nosotros cantaremos como una almeja... Yo sé que he salido del despacho ya sufriendo, porque eran, claro, tres homes y yo soy bastante patidora, y así de ella. Hem de muntar ja una estructura de 16 compassos, perquè no sé, perquè jo de hip-hop no tinc ni idea de res. Vaig arribar a casa, vaig agafar el meu fill i dic, nen, posa'm alguna cosa del hip-hop per entrar en el tema, perquè és que jo, fora d'això, clar, flamenco me gusta, però hip-hop i rei i tot això, jo no estava, com que al dia no estava. Hombre, de música, hay un buen cambio de música clàssica, este tipo de música. És un canvi acojonante. Però vaja. Però bueno, i a més amb una cosa que també us haig d'explicar, quan em diuen això de la música clàssica, jo entro al centre penitenciari a treballar, i m'entero que els interns pel matí, el que en diuen el recompte, no?, de bon matí, els desperten a tots perquè tots s'aixequin i han de posar alguna cosa. Doncs portaven ni més ni menys que 2 anys i mig despertant-se amb les 4 estacions de Vivaldi.
val? És a dir, que la que sentia en un violí, bueno, és que comencen a córrer gens directe, val? És a dir, el meu no també tenia alguna cosa de consistència, val? Vull dir, no el xalà, no, vull dir que, hosti, però si portem dos anys i mig matxacant-nos amb les quatre estacions de Vivaldi, com arribi la canòlica i faci una nota, sortien dos corrents, i és normal. Bueno, beneficiaris, important. Per aquí, per mi sempre és clar, per tothom que participa al projecte. Aquest projecte no és un projecte pels interns, ni molt menys. No és un projecte per ells ni per mi, és un projecte per tots. Tots n'hem après, tot ha estat un aprenentatge, un creixement personal per cadascú de nosaltres. El proper projecte que farem, i el farem, sortirà millor, perquè ja sabem amb quines coses doncs vam fallar i amb quines altres no. És important, jo sempre em barallo molt amb tothom pel tema de les avaluacions dels projectes. Cal que ens sentem, cal que fem avaluacions, cal que fem memòries dels nostres projectes. Per què? Perquè és que si no, no millores. Si no ens sentem i valorem, no millorem. I és que tu estàs aquí i demà pots estar a un altre lloc. I llavors la persona que vingui ha de saber què s'ha fet. I la millor manera és això, les memòries, avaluacions. Suposo que vosaltres esteu més acostumats, però als centres penitenciaris ens costa bastant. I ja per últim, doncs també és important els recursos, és important saber amb què comptem, quants instruments, és el que ha dit la canòlic. Venen un trombó, un baixista, un violí i la trompeta. ¿Vale? Bueno, pues saps que... Aviam, què tenim? L'Eloi, que canta i toca el cajón de puta mare. L'altre, que toca la guitarra. Clar, no ens posarem a fer... Vinga, va, anem a fer un tango? Vinga, va. Pues, hòstia, pues costa una miqueta més. Mirem quins recursos tenim i mirem-ho que sigui una miqueta fàcil també per enganxar-nos tots, perquè clar, si el segon dia ja estem dient esto es una mierda, esto es imposible, que asco, no surten les coses, clar, és que el projecte s'ha de tenir a la merda. També siguem una miqueta intel·ligents a l'hora de fer els projectes i posem-ho una miqueta fàcil. Tot i que nosaltres ens en vam anar bastant per les blanques. Bueno, ara us posaré un vídeo que vam sortir a TV3, una miqueta perquè us aneu... Joves interns del Centre Penitenciari de Joves de la Roca i músics de l'orquestra han creat música conjuntament treballant en equip. La resultat és que els presos han revelat a l'Orquestra Simfònica del Vallès amb motiu del seu 25è aniversari. Fa anys que la Simfònica del Vallès fa concerts a les presons, però ara han volgut implicar-se molt més en el projecte Converses Sonores a Joves. A treballar junts quatre músics provenents de la clàssica amb nou joves interns, també molt diversos, marroquins, equatorians i espanyols, paios i gitanos. De un moment que sóc d'haver la verdadera presentació, que és quan vam callar i una es va posar a tocar, l'altra es va afegir, l'altra es va afegir en flamenc, l'altra va fer un hip-hop, l'altra va dir així, i vam fer com una jam session de cop, i llavors és quan penso que és on ens vam presentar tots, i tots ens vam posar en un mateix nivell per fer la música. Hemos podido demostrar tanto a la orquesta como a mucha gente que se puede fusionar y se puede hacer con rap, flamenco, diferentes estilos, tenemos todos en uno, y yo he hecho mucho en el proyecto y se me ha valorado. Tots han quedat satisfets amb la cançó, però en aquest cas, més que el resultat final, l'important era el procés, que ha permès treballar valors com l'autoestima, el treball en equip, la creativitat i, sobretot, l'esforç i la constància en uns joves que en un moment determinat van optar pel camí dels diners fàcils. A veces somos jóvenes, cometemos errores y hay que pagar lo que hacemos.
rehabilitarse y cambiar la forma de pensar y madurar. Aquí educativament és molt difícil que un intern comenci una activitat i la finalitzi. I aquest projecte penso que ha estat un èxit per això, no? Perquè s'han volgut involucrar molt des del començament i volien que la cançó sortís bé. Dalt de l'escenari, les diferències desapareixen i només hi ha músics. Bueno, ja ho heu vist. Sentiment que dèiem de dubte a la primera reunió que vam fer, perquè realment surt un tema que no entra en la música clàssica per res, és senzillament els estils que fan ells allà. El primer dia com va ser? Jo vaig entrar patint molt, normal, perquè, i els meus companys també, perquè teníem, clar, és el que deia abans, som gent bastant estructurada, gent que estem acostumats a tocar en partitures bastant velles, i que tot està molt, molt organitzat. I anàvem allà, en no sabíem què havíem de fer. Penso que ells també una mica, per més que els haguessin explicat, tampoc sabíem ben bé el que havien de fer. I vam anar allà educatius, a la sala, ens van seure tots, amb rotllana, ens vam presentar, clar, llavors ens vam presentar, és a dir, el Dani va explicar una mica el projecte, jo estava amb el violí, el meu company amb el contrabàs, l'altre amb el trombó, i vam començar, ja em dic canòlic, toco el violí, la sinfònica, vam portar un DVD de la sinfònica. Ahí no nos entendíamos mucho aún, acabamos de llegar, no nos entendíamos, cuando empecemos a tocar ya nos compenetremos, ¿no? Empecemos haciendo cuatro tonos, tú te metiste, el otro también y... Más o menos fue, el tema fue, yo estaba explicando no sé qué, el Juanca dijo, un chaval que tocaba, era, Dani, ¿por qué no te callas un poquito? Es que, ¿me entiendes? Que somos músicos nosotros, para que no soy la música, soy monitor de yoga, pero tengo cuatro horas, pero ellos son los músicos. ¿Por qué no te callas un poquito? Bueno, pues me callo. Empecé a hacer unos acordes... I allà som vam canviar l'idioma, és a dir, vam deixar els protocols aquests que es fan sempre, em dic tal, treballo i toco i deixo de tocar. El Juanca va fer quatre acords i llavors jo ja em vaig oblidar que estava al centre, ell que era un intern i l'altre que era un extern, i ens vam posar allà tots i, clar, aquests quatre acords vam formar com una jam session. El contrabaixista, que a més li agrada molt el jazz, vau provar, jo també vaig provar, em vaig aixecar, vaig anar aquest amb l'altre, i llavors vam començar tots com si ens coneguéssim de tota la vida, allà ja discutir acords, que segueixo per aquí, que segueixes per allà, és a dir, que en aquell moment és on sempre dic, la presentació la vam fer amb l'idioma comú, que és la música, que és la música. Sí. I llavors ja està, ja la cosa va anar més rodada des d'aquell moment. A veure, jo no pensava que íbamos a poder hacer nada. Yo me presenté allí, vi un instrumento así, nunca lo había visto, vi gente de la orquesta sinfónica, yo pensaba otro rollo. Al llegar ahí ellos se han dejado guiar también por nosotros un poco para hacerlo más al estilo nuestro. Por eso pudimos hacer esta canción. Por eso. Si no, yo creo que no podríamos haber hecho nada. Porque si ellos quieren tirar por un sitio y nosotros por otro, al final hay un choque porque clásica no pega con lo que hacemos para nada. Pero verá, lo que hacemos en este sentido es, no, eso que digo siempre, no metemos a música clásica, no la inculcamos, la utilizamos la música tiempo. Como medio para encontrarnos. Sí. Y ya está. Nos hemos encontrado. Nos hemos encontrado, sí, sí. Després, quan analitzes, per això us dic que és important el tema de les valoracions, quan analitzes, una de les coses que veiem important és potser el treball que vam fer la Sònia. La Sònia era la dinamitzadora del projecte, és una miqueta la que s'ha encarregada de dissenyar-ho tot i de portar les sessions, no ha pogut venir perquè està treballant, però ella va ser un dels grans puntals. I aleshores tant la Sònia com jo vam valorar sobretot el fet d'anar preparant, tant amb els joves com amb els músics, anar parlant amb ells, anar-los traient prejudicis, una miqueta obrir una miqueta la ment dels assistents que feien el projecte. I que també és important les formes, és molt, molt important com fem les coses. Nosaltres avui hem arribat aquí i ens han dit, bueno, us heu de sentar aquí i explicar... Clar, nosaltres hem dit, vull dir, com pots explicar... Bueno, és que jo no en sé, potser algú segurament sabrà, però jo no en sé explicar un projecte que neix d'aquí dintre, sentat... No sé, doncs posa't de peu, tens un micro, no sé què... Doncs una miqueta amb els projectes que fem també crec que és important.
quan pensem aquestes coses, a vegades tenim diverses possibilitats i no som potser capaços de pensar-les totes. És important que potser ens esmarem una miqueta, de vinga, perquè potser trobem una que no hi pensàvem al principi i ens serveix, i ens serveix. Per tant, és molt important, i també el primer dia. El primer dia nosaltres dèiem, la Sena i jo quan parlàvem dèiem, si funciona el primer dia, buah, ja tenim mig projecte guanyat. Si el primer dia acaba els músics dient ostres tal, i els interns, els joves dient Dani, què coño nos has puesto aquí, que, sabes, esto es una mierda. Clar, si hagués acabat així el dia, potser sí que haguéssim pogut fer coses, però no hauria salido igual. No hauria salido igual. Ahí hubo buen rollo. I també una cosa important, que la Sonia i jo vam quedar en segon terme. És a dir, és important a vegades, no sé si esteu d'acord amb mi, desaparèixer. Però no desaparèixer. M'enteneu, no, el que vull dir? És a dir, desaparèixer, però estar-hi. Però si ets molt intervencionista, doncs molts cops trenquem la màgia, els professionals. Ens encanta ser protagonistes de tot. Jo sóc educador social i ens encanta, ens encanta. Arribar allà, fer-ho tot i tal, i venga, i moure, i dinamitzar, i no sé què, i bim, bim, bim. I a vegades és molt més interessant fer allà, fer les presentacions, passar a segon terme i anar mirant, una miqueta com el pastor, com el gos pastor, una miqueta que està una miqueta observant allà i que si tal, no sé què, venga, va, venga, què, no sé què. Si algú se'n vol anar i tal, i que, pues venga, pues vés-te'n. I si algú creus que necessita un suport, bé, clar, vam tenir que fer molt suport a l'Eloi, quasi res, perquè el tio és, venga, pa'lante. Ay, me gusta. Sí, pero tú sabes que hay compañeros que les costaba más. Hay compañeros porque somos de diferente, ¿cómo decirlo? De diferente cultura, para entendernos, ¿no? A uno va por un sitio, otro por otro, y mucho, a ver, esto es un coñazo y tal, hasta que ellos lo quieren ver visto ya, ¿no? La canción hecha el mismo día y todo, y venga, y presentarlo. Y esto va con pausa, y un día viene uno, otro día viene el otro, cada día ponen un poco de sí, ¿no? Así lo hicimos. Sí. Y hasta el final no se ve el resultado, lo que es la canción entera. Entonces la paciencia para la gente de nuestra edad, para los jóvenes, es más difícil. Por eso hay que dar soporte, aguanta, espera, tranquilo, que va a salir bien, no te preocupes, déjalos a su rollo, y se basa en eso, imagina. Sí. No es que digan, lo dejo, ah, sí. La mierda, no sé o qué. Gente que lo deja, o gente que por la situación está en prisión, le dan libertad, se tiene que marchar, es lo que he dicho antes. Entonces, claro, si cuentas con un guitarrista y se te va, dices, hostia, pero bueno. Esa que va a pasar, esa que va a pasar. A Juan, que estaba en unos altas, está no sé qué, de la noche a mañana, bueno, va, vamos ahí. Coño, el Juanca se ha ido. ¿Cómo que se ha ido? Sí, se fue ayer, pero coño, es que no lo sabía ni él. Coño, mierda. Suerte que hemos grabado tres acordes. Dejó el legado. Dejó el legado. Y se fue, porque en función de estos acordes se ha hecho todo el Se tema. Ha hecho todo. Y gracias a la informática y el corta-pegar, ya ves, hemos hecho milagros. ¿Com estaven estructurades les sessions? Bàsicament el que volíem fer és una estructura més de treballar certs objectius que veiem important que els nois aprenguessin del que és la música, com per exemple treballem el tema de l'esforç, ¿vale? És a dir, que per ser músic no és arribo, vull dir que no tot el món és Camarón, perquè allà molt gitano es pensa que tot el món és Camarón, i no. Todo el mundo, incluso Camarón tuvo que estar ahí currándolo y currando y currando y currando, ¿sabes? Y como diu Camarón, diu qualsevol. Una cosa es ser prodigi o tenir facilitat, l'Eloi té molta facilitat, i tu veus l'Eloi i dius, hosti, que bé que toca flamenc. Vale, té facilitat, però l'Eloi té la seva trajectòria, ha estat estudiant, ha estat en grups, no sé què, i aleshores, clar. Això a vegades és molt difícil de fer entendre. I també el tema aquest, doncs que no, jo soy especial i voy a ser famoso. Tot això s'ha d'anar treballant i és important. El tema del treball en equip, també. Clar, es veien el primer dia, com deia l'Eloi, hi havia xavals marroquins, hi havia xavals sud-americans, hi havia xavals gitanos, hi havia paios. Això ja estava totalment buscat. Nosaltres volíem fer alguna cosa perquè allà, a música,
Què passa? Pues cadascú té el seu estil. Malgrat sí que entre ells, a diferència del que es pugui pensar la gent, hi ha bon rotllo, vull dir, amb marroquins, amb espanyols, no sé què, en general hi ha bon rotllo. Eso es un punto que también me gustaría hablar, ¿no? La gente también piensa que eso es, no, ahí se convive, tenemos que estar el día a día, intentamos estar lo mejor posible, hay roces, hay peleas, hay de todo, como en todos los sitios. Pero cuando algo te gusta, te implica. Yo, por ejemplo, trabajo, hago mis cosas ahí dentro. Si tú quieres aprovechar el tiempo, lo vas a aprovechar. Esto está asegurado. Si no, pues puedes salir, pero de lo que has entrado. Cada persona lo va a enfocar de una manera distinta para su vida y lo va a aprovechar de la manera que él quiera. Ahí te dan diferentes posibilidades, ¿no? Hay un taller de música, biblioteca, gimnasio, escuela, todo. Si tú quieres aprovechar, lo vas a aprovechar. Si no, pues no. Hay de todo. A lo mejor se lo cuela, bueno, a él, porque yo no soy profesor, pero se le cuela a un chaval que es un poco más problemático y también te rompe la dinámica del grupo que tenemos, ¿no? Y hay que decirle, pues lo que decía él, va, tranquilo, aguanta, espera. Eso es lo que me gusta enfocar a mí, porque tiene mucho esfuerzo estar detrás de chavales como nosotros, estamos ahí dentro, que dices, joder, qué asco ahora aquí, qué tal, y que uno esté detrás tuyo apoyándote, tranquilo, ¿no? Si también, si no hubiera sido por él, por los músicos, yo creo que... Y por nosotros. Por nosotros, sí. Yo recuerdo mucho, por ejemplo, a él, dije, no, pero, sí. Tú. A mí porque me gusta, yo voy ahí... Ah, pero tú también estabas ahí diciéndole a los chavales, tranquilo, o venga no sé qué... Yo tenía la posibilidad con él, antes de este proyecto, hacer unas grabaciones con él. Aparte, ¿no? Yo sé cómo funcionaba esto de grabar, y yo, tranquilo, porque si estamos todos alterados no va a salir nada. Estate tranquilo, haz tu papel que tengas que hacer, yo haré el mío, ella hará el suyo, y después al final vamos a ver lo que sale. Por eso ha podido salir algo. De totes formes, penso que ha hagut aprenentatge per part de tots, per part dels músics professionals clàssics i per part dels interns. Perquè on xocàvem una mica, que no ens enteníem, no xocàvem, és a dir, que no enteníem els conceptes, que ells ens deien, però tu saps tocar sense partitura? Clar, sempre ens veuen amb la partitura davant i clar, som una gent que portem moltes hores amb l'instrument, és bastant sacrificat, vull dir, és quasi un treball de marqueteria, tocar el violí perquè tots els hits estan molt junts, has de fer molta gimnàstica de mans, i amb tots els instruments. Clar, tot el contrari d'un autodidacte, perquè ells ho fan molt i molt bé, però han anat aprenent, senten aquest, l'altre i van fent. I toquen tot de memòria, és a dir, nosaltres portem totes les hores al món amb l'instrument estudiant i toquem en partitura, i ells porten moltes hores també, evidentment, han après sols i una partitura no saben el que és. I aquí és on considero que hem après molt nosaltres. Jo feia anys que no tocava sense partitura tant com des que vinc aquí. Perquè l'he enganxat per altres coses. No, però vull dir que m'agrada molt aquest sentit. I penso que a ells també els ha agradat el fet que ens poséssim en aquest mateix pla que dic, que tots hem après uns als altres. Dos temes importants que també us trobareu amb les vostres feines, que són cabdals. És el tema de la tolerància i la frustració, bàsicament. Allà dintre el centre és bàsic treballar això, perquè el que per aquí, quan estàs fora, una cosa així, allà es fa així. I aleshores és important treballar tota aquesta cosa. I també molt important és la capacitat d'espera. Normalment els nois que estan allà volen tenir les coses ja, ara i sense esforç. I tu els estàs proposant fer un tema amb esforç i a llarg termini. I això també costa. És una de les coses que ens hem tingut que treballar. I quan dic ens hem, no dic jo o jo i la Canòlic, sinó tots. Inclús l'Eloi, com deia, entre tots ens hem tingut que treballar, perquè és que si no és impossible. I aleshores això el que dic, estats d'ànim, és molt important també tenir en compte els estats d'ànim. Hi havia vegades algun xaval que li acabaven de dir que li acaba de caure una altra causa, per exemple. Aquell dia no està per tengo. No està per tengo. I és estúpid voler intentar que estigui allà. Més val anar-li al xaval i dir, mira, jo crec que no estàs per això. Perquè no te'n vas, t'aireges, i el dia següent serà un altre dia. Hi ha xavals que diuen, no, Dani, que me va bé, perfecte. Hi ha xavals que t'ho agraeixen, pues sí, Dani, ostres, ara no estic per això. Perquè és això. Nosaltres no tenim cap altre remei, estem allà. Però jo me'n recordo que quan vaig estar en aquest projecte just va caure amb el naixement de la meva filla. Clar, dormia 3-4 hores i després
no vaig fer el mes de paternitat, perquè si hagués fet el mes de paternitat no s'hagués pogut fer aquest projecte. I aleshores la meva dona, i bueno, em volia matar en aquell moment, ara ja no, però, i clar, jo li vaig dir, aviam, ens hem de sacrificar una miqueta la família per tirar endavant aquest projecte, que crec que és important, crec que és un projecte que val la pena. I a vegades hem de fer els professionals molts esforços, ja ho sabeu tots vosaltres. Llavors, clar, jo a vegades el meu ànim no era de que guai, no sé què, no, estava fet pols. Llavors és important també conèixer com estem, perquè no passa res, i no passa res que li puguis dir a un xaval, hoy no tengo el día, perquè són persones com nosaltres. A vegades, crec jo, sobretot en els meus principis, tenia la sensació de sempre que amb la meva intervenció, quan estava allà amb el centre obert, amb els xavals, me'n recordo, o amb el centre, de dir, vinga, entraves i feies... Vinga, i el Dani sempre a tope. Però no, al final jo crec, amb la meva 20 anys d'experiència que tinc, crec jo que és important normalitzar al màxim la nostra intervenció. És a dir, nosaltres som persones igual que ells, i pots tenir un mal dia. I no passa res de dir-li, nois, avui no he dormit, si us plau, podríeu parlar més baix, si us plau, tal, no sé què. Perquè si hi ha aquesta confiança, perquè hi és, a música tenim aquesta confiança, sí. Pues els xavals et respecten, saps? I entre ells mateixos, tio, no te passes que el Dani avui no ha dormido, no sé què, que té una niña, tio, no sé què, no sé quantos, pim pam, i entre tots anem... Per què? Perquè és que són persones, és el que deia al principi, un projecte, som tots qui el parim i tots qui el gaudim, i tots el que ens aprofitem. Anem a passar un petit documental que es va gravar amb les càmeres d'allà, és a dir, perdoneu el tema del so i tal, perquè us aneu fent una idea, bueno, més o menys de... ...les coses que anem explicant... Thank you.
cantado en una base simbólica, pero hoy tocamos a cantar. Hay un proyecto más que me ha escrito es una trabajar con una conjunta, trabajar aquí, trabajar los cors conjunt, la música y veure que tots, tenen la música dintre i que en el moment que un toca una nota no hi ha idiomes, no hi ha països, no hi ha res, no sé com s'ha de tocar i és fantàstic. Aquí tenim doncs, joves que li agraden molt el rap, joves que li agraden molt el flamenco, joves que li agraden molt la música rai, i volíem fer un projecte de fusió. A més també tenim el problema doncs, que la música clàssica aquí doncs, no agrada massa. I aleshores doncs, res, vam tenir que fer tota la imaginació fins a fer el projecte de converses sonores. Thank you.